El cabal del riu Francolí ha crescut en poques hores a causa de les pluges d'aquest divendres a la Conca de Barberà. Des de diumenge les pluges s'han acumulat més de 140 litres per metre quadrat. La precipitació més intensa, però, s'ha viscut aquest divendres amb la destacada xifra de 65,8 litres per metre quadrat registrats a l'Espluga de Francolí. La forta pluja en poques hores ha provocat que el cabal del Francolí es multipliqués sobtadament i la crescuda del riu ha estat visible ja en el seu naixement. L'aigua baixa amb força i per això l'Ajuntament de l'Espluga ha tallat el pas pels ponts que creuen el riu al parc fluvial. Com és habitual en aquests episodis de fortes pluges, el riu Sec ha recuperat el seu curs i ha obligat a tallar el camí del Molí d'en Guàs i l'accés a la partida del riu Sec. Alguns cultius de la zona també s'han vist afectats per les pluges d'aquestes últimes hores i, d'altra banda, també el nivell de l'aigua ha pujat a l'interior de la cova de la Font Major. De fet, per això s'han suspès totes les visites d'espeleologia previstes per aquest cap de setmana. L'estampa del safareig de la Font Major cobert d'aigua, o bé el riu baixant amb tanta intensitat, ha tret la mirada de desenes de persones que han volgut immortalitzar aquest moment.